És l'hora! Arquers a les vostres marques! Això, arquers, a les vostres I que marques! la fletxa afortunada encerti en la diana! Endavant, que comenci ja! Ui. Potser s'estimaria més llançar trons. O subjectant ponts! Almenys tu has fet diana. Que atractiu! L'he agafat. Bon braç! I un cabell sedós i molt flexible! Verbus! Què? Pobrissó! Oh, vinga, llança ja! Ben fet, fill.